La Reserva Marina de Tabarca d'interès piscícola conserva una de les millors praderies de posidònia oceànica de la Mediterrània. Entre els habitants més dignes estava la nacra, opina Nobilis. Abans de la mortandat, l'Institut d'Ecologia Litoral tenia censats tots els exemplars i la distribució era de 3 nacres per cada 100 metres quadrats. Les imatges que veuen ens les han cedides l'Institut d'Ecologia Litoral i ens permeten observar la vitalitat dels moluscos abans de l'epidèmia per l'atac greu del paràsit Aplosdoridium. En la Comunidad Valenciana, las primeras zonas en detectarse fue en la Reserva Marina de Tabarca, donde observamos como a principios de octubre la mortalidad de nacras en la Reserva Marina de Lela de Tabarca era de prácticamente el 100%. La situación en este momento es bastante grave, ya que prácticamente más del 90% de las nacras y en algunas zonas el 100% de las nacras están muertas en toda la zona que abarca desde Andalucía, Comunidad Valenciana, hasta la provincia de Valencia y todas las Islas Baleares. L'espècie habita zones abrigades des de la superfície fins a 60 metres de profunditat. Viu ancorada al substracte gràcies als milers de finíssims filaments de l'extrem inferior de la closca. Les nacres formen al seu voltant una rica comunitat d'invertebrats adherits a les valves que arriben a obrir-se fins a 20 mil·límetres. L'atac del paràsit al sistema digestiu del molusc les ha mortes totes. Una vez que actúa este protozoo, prácticamente en pocos días es fulminante, la nacra desaparece y muere. Y con los días, pues lo que ocurre es que la nacra queda entreabierta y una vez muerta, pues enseguida, en poco tiempo, entran depredadores, pequeños peces, etcétera, que acaban completamente con el individuo y lo único que observamos son nacras entreabiertas, sin nada de manto en su interior. Però tot i la desgràcia, a banda del triangle que va des d'Andalusia a Catalunya i Balears, el paràsit no ha arribat a altres punts de la Mediterrània com ara les illes Chafarines, el litoral francès, italià o els fons marins de Croàcia, on l'espècie manté bones poblacions. La informació arriba de manera urgent a l'Institut Oceanogràfic Espanyol, encarregat de coordinar les accions a prendre durant la nova catàstrofe ambiental. A raíz del evento de mortalidad se realizó una reunión en Mallorca, en concreto en la sede del Instituto Español de Oceanografía, el cual a nivel nacional todos los que nos dedicamos a la investigación de esta especie decidimos crear un protocolo de muestreo, un protocolo de extracción, con el fin de, si encontramos algún ejemplar vivo, poder enviarlo para su análisis. Realizamos también un borrador sobre un futuro que va a salir próximamente, un artículo en el cual se alerta al resto de la comunidad científica del evento de mortalidad que está ocurriendo en el Mediterráneo. Sota l'aigua, a la Reserva Marina de Tabarca, queden els sensors de l'Institut d'Ecologia Litoral que ha estat monitoritzant l'espècie dins del projecte NACRA des de l'any 2008. S'ha mesurat la intensitat i la direcció dels corrents marins, la temperatura, la salinitat i els moviments d'apertura i tancament de les valves. Tot connectat amb la primera estació meteorològica de Tabarca. El pròxim hivern, els biòlegs de l'Institut d'Ecologia Litoral tornaran a Tabarca per comprovar si les larves nascudes a l'estiu, en zones lliures d'infecció, han viatjat fins a la Reserva Marina i l'han repoblada de forma natural. Una segona solució, de no produir-se aquesta repoblació, seria a llarg termini reintroduir l'espècie de manera artificial. En primer cas, lo que ocurriría sería que estos individuos que han sido resistentes al parásito se podrían volver a reproducir y poco a poco ir repoblando nuevas zonas. Es un proceso lento que llevaría bastante tiempo, pero sería una forma de asegurarse del éxito de la prosperidad de esta especie, ya que a partir de individuos resistentes tenemos más certeza y más seguridad del éxito de la expansión de la especie. La cria en captivitat dels moluscos està desenvolupada en algunes espècies, però en el cas de la pina nobilis, una clòxina gegant, endèmica i salvatge no comercial, caldria un llarg procés d'investigació i unes elevades despeses econòmiques.